Abans de començar aquesta sèrie de taules rodones que hem programat al sindicat, voldria compartir amb vosaltres una reflexió sobre la seva raó de ser. La gran història, la que hem après a l'escola o llegit, està construïda a partir de milions de petites històries que, amb el pas del temps i de les generacions, sovint s'obliden i es perden. I només hi ha una manera de preservar-les, recollint els testimonis d'aquells que l'han viscuda. Aquest és el sentit de la història oral i el motiu d'aquestes 5 jornades que comencen avui. En Quim Tremoleda i en Jordi Puig varen començar fa anys a recopilar en vídeo els testimonis de la gent de Lledó que ens volgués explicar la seva història personal, familiar, com van viure la infància, la feina, les relacions amb els veïns, les festes, amb el propòsit de deixar-ne constància per a les generacions a venir. Aquesta tasca la va reiniciar el grup del Taller d'Història de Lledó, format per Dolors Nicolau, Isabel Valera, Dolors Pinart, Ariadna Aparicio, Germán de Soler i Marcel Pallissa. De tota la feina n'han quedat un seguit de testimonis en vídeo, uns extractes dels quals podreu veure durant les 5 tertúlies que hem programat. Els vídeos complets quedaran a disposició dels seus protagonistes, les famílies o qui els demani. En poder comptar amb la col·laboració de l'Alonso García, ben conegut de tots, per ser qui va produir els vídeos de les festes de Sant Llambert, de la Fira del Formatge o de la Romeria La Mare Déu del Món, ens vam plantejar d'organitzar i filmar aquestes tertúlies al sindicat, en directe, per tal que tothom hi pogués aportar els seus records o vivències. Cadascuna de les 5 tertúlies programades gira entorn d'un tema: el món rural, el comerç, els oficis, les dones i els ramaders, i els convidats que hi intervenen els representen. Al final, totes es recolliran també íntegrament en vídeos que quedaran a disposició de tots els veïns i veïnes que els vulguin tenir. Tenim, doncs, una bona oportunitat per deixar constància del que hem viscut, per preservar la memòria dels qui ens han precedit i per deixar un llegat visual i sonor col·lectiu. Esperem que en gaudiu. Molt bé, molt bona tarda. És un plaer estar aquí aquesta tarda per començar aquest projecte sobre memòria oral, com heu sentit en aquest àudio. I estem molt contents de començar aquest cicle amb una taula que representarà el món rural. I també pensem això que es deia ara, aquest projecte que en diguem Retalls de Memòria, té l'objectiu de recollir aquestes vivències que les generacions noves ja no recordaran i, per tant, tenim l'obligació i la necessitat també de recollir-ho perquè aquest passat recent, però a la vegada llunyà, no es perdi. I llavors volem agrair molt sincerament els convidats d'aquesta taula i de les altres 4 taules que hi haurà que hagin volgut col·laborar, hagin volgut ser presents en aquestes sessions. Sé que impressiona una mica l'escenari, però explicarem coses viscudes, per tant, coses que vosaltres coneixeu perfectament més bé que ningú. I es tracta que aquest coneixement vostre sigui transmès a les generacions futures perquè no oblidem d'on venim, per recordar qui som. Aquest projecte, com diu també, es podrà recuperar amb aquests vídeos que editarà la Barretina TV i, per tant, es podran veure, es podran baixar i els podran compartir entre tots. El funcionament serà, i ara presentaré una mica els tertulians, no gaire perquè tothom els coneix, són gent més coneguda del poble, per tant no hi ha massa problema amb això, i després farem un parell de rondes de preguntes sobre el món rural i entremig de diversos vídeos i finalment
parlarem de temes més transversals, de la relació amb el poble, de l'educació, de mil coses. Per tant, jo us formaré unes preguntes genèriques i irem passant torn a cada un de vosaltres i explicareu una mica les vostres vivències sobre aquest tema que parlem. Per tant, comencem una mica presentant aquests tertulians. A l'extrem esquerre tenim en Jaume Oriol, Metut, de tota la vida, evidentment vinculat al món de pagès, ens explicarà molt de trajecte del que ha viscut gent de la seva experiència. Al seu costat, en Jaume Esperó, Jaume de la Taulera, per la gent del poble, que va acabar a Can Roure, però veurem que encara ve d'un altre lloc. També tota la vida dedicada al món de l'agricultura, de la ramaderia, i veurem com això també s'entrellaça moltes vegades. L'Enriqueta de Can Reixac no el coneix ningú, és una persona molt poc popular al poble, i l'Enriqueta Adroer ve de Can Reixac. Per tant, Can Reixac és un altre referent del poble, i ara fa ben poc el seu pare, l'Esteve, una altra persona ben popular al poble, ens va deixar, i per tant hi ha aquest canvi que dèiem generacional. Per tant, ella ens parlarà més que d'experiències viscudes, que també, del que recorda, sobretot, d'aquest passat dels seus pares sobre la qüestió del treball del camp. En Joan Gironès, en Joan del Mas, una altra persona de tota la vida, i tota la vida vinculada al tema de l'explotació rural, per tant també amb moltes dades i molts elements recollits que ens podrà compartir avui. I finalment, una altra persona, també d'una llarga tradició, en Pere Gómez, en Pere de Campergoix. Per tant, en Pere, a més, també ja ens va fer un primer testimoni, ara fa 10 anys, quan van fer aquestes primeres filmacions, i per tant un testimoni molt valuós de la seva experiència sobre el tema del treball del camp i tota la seva experiència al voltant d'això i d'aquestes transformacions que hem vist. Per tant, sense trigar més, donem veu als protagonistes, i la primera pregunta serà una pregunta genèrica en la qual m'agradaria que expliqueu cadascun de vosaltres la relació que heu viscut amb el món de la pagesia. Si veniu de tradició familiar, si sou de família de propietaris o de masovers, com es treballava abans a pagès, com era una jornada laboral, quines eines es feien servir, que tot ha canviat molt, quines penseu que han estat les principals transformacions històriques del món rural, del vostre record, que anàvem amb un sistema encara que venia de generacions, als canvis actuals. La vostra generació ha viscut els grans canvis. Quins conreus dominaven, aquest canvi, aquí llador especialment, de l'olivera amb el cereal, tot això, i bé, cadascú, amb el seu record, m'agradaria que expliqués una mica tota aquesta vivència, com la recordeu. Jaume, si vols començar. Benvinguts, bona tarda. Jo recordo quan era petit, Lledó és una muntanya d'oliveres, era una muntanya d'oliveres, mils oliveres. Ara actualment poder queden 500 o 600 oliveres autòctones d'aquest temps. Bé, quan érem petits, la feina d'aquest poble era collir olives, una mica de vinya que tenien a les cases, que hi havia moltes de vinya, encara que no sembli, oli i una mica de blat, i amb això feien els 3 aliments principals de la vida. L'assumpte d'economia estava molt per sota terra, però la gent vivia. Com que no es coneixia res més, tothom estava content. Eren pobrets però alegrets, que diuen. Clar, les comunicacions no eren les d'avui. Anàvem a collir olives, nosaltres érem jornalers a casa, la meva mare, una dona molt treballadora, anàvem molt pels amos, molt a Can Turbau, que hi havia una brigada de dones d'aquí a Lledó, i jo tenia 7 anys i la meva mare ja s'emportava, i no anaven a jornal, anaven a tant al Cortà, a treure-los de pesset al Cortà. Sabeu què són treure-los de pesseta, no? Doncs jo tenia 7 anys i ja feia un Cortà d'olives cada dia. La meva mare em feia un sac i mig. Però amb el seu sac i mig i el meu Cortà, la cosa anava pujant. I llavors, bueno, això va durar anys, perquè de generacions enrere devia ser tot el mateix. L'assumpte aquest era una feina molt cansada. Es havia fet tot amb una vara per batre les olives, per collir-les totes amb els dits, que no he entès mai perquè no posàvem ni un toldo a terra per collir en aquell temps. No n'hi havia de toldos tampoc,
no n'hi havia. Però podien fer sacs, cosits, i ningú havia fet això. I el per què no ho he sabut mai. Sí que em penso que era que collia les olives amb els dits, perquè per fer oli l'oliva ha de ser neta. No hi pot haver fulla. Si hi ha fulla, l'oli marga. I pot ser que ho fessin per això. És l'única cosa que jo crec que ho feien. Llavors això va anar fent, van passar els anys, fins que va arribar aquella fred del mes de febrer. Em va fer un gener de molta calor, la planta estava en plena sàvia el mes de febrer. El dia 11 de febrer va glaçar una setmana seguida i les plantes van dir que es morien, que eren mortes. Bueno, els tècnics van dir que la planta era morta. Van passar 2 anys i les oliveres no feien olives, estaven estancades. Saltaven les cloves de l'olivera i van decidir d'arrencar. D'arrencar perquè aquí jo ja estava acabat l'oli. I la gent, com que ja n'estava ben farta d'aquest sistema, tothom va apretar perquè s'arrenqués. Llavors aquí es va començar a arrencar oliveres i va durar una temporada que es van arrencar. Llavors hi va haver una denúncia d'en Franco, que algú va anar a fer, que s'arrencaven les oliveres d'aquest poble, d'aquesta regió d'aquí. I va quedar tot parat. Va estar una temporada que ningú va tocar cap més olivera. Llavors hi havia un senyor que es deia Secretal, que era el que portava l'assumpte d'arrencar les oliveres. Els encarregats eren en Felicià de Calgran, en Terriu, no sé si l'havies conegut, i en Lluís de la Viuda, el frare que li deia. Aquests feien d'encarregats i en Secretal era el que manipulava tot el monopoli. Era un home molt intel·ligent en aquell temps, sobresortia de l'altra gent. Anava amb una moto, una NSU, ja en aquell temps, i era molt espavilat. I aquest senyor va anar a trobar en Mateu del Ferro, i Mateu li va fer una carta al seu amic, en Franco, que sé més o menys el que deia, però que ell ens ho havia explicat, aquest en Secretal. I resulta que al cap d'un mes o 2 ja va venir un permís que es podien arrencar totes les oliveres. I aquí que no va quedar cap olivera lledó. Fins aquí arribem. Llavors, si voleu, això com s'arrencaven, jo hi havia anat, que tenia 15 anys. Les eines per arrencar les oliveres eren un magall, una aixada, un cabàs i un xerrac d'aquells de 2 mans, i un podall. I un parpal, no? I un pal. Una barra de 10 metres d'alzina i tacos, perquè tu arrencaves l'olivera, feies un rem de 40 centímetres tot voltant, i amb l'aixada, amb el cabàs, anar a la terra. I quan hi havia una colla d'arrencades, tota la colla de dones que érem a arrencar oliveres, amb la barra, fotíem el taco i tots penjats allà, va, l'olivera tombada. Què passava? L'olivera tombada, tombàvem 10-12 oliveres. Llavors havies de netejar tot el cul de terra. Esporgava i xerracar amb els xerracs aquells del nyígol. I llavors tornava a caure la soca. Havies d'obrir les soques a trossos grossos i a dalt hi havia un altre que el rastellava, que feia l'estella petita. I això es portava a Figueres. Llavors no hi havia camions encara. Jo me'n recordo 2 carreros de Guillador, n'hi havia un altre però no sé qui era, però en Felimier i en Llonet Hidro, amb 2 matxos i 2 carros portaven la llenya cap a Figueres cada dia. Llavors va venir al cap de 2 anys, va venir que Lluís Cavaller va comprar un camió a Darnius, en Empei. El Lluís Cavaller era una persona molt espavilada, molt. I en els seus nois els va fer vendre de portar el camió, que me'n recordo que feia les pràctiques i els estudis. I ell els dirigia sense saber demanar en Lluís. Però els va fer manar el camió. I llavors el camió d'en Caula es cuidava de treure la llenya i anava a portar a Figueres o allà on fos. I fins aquí que hem arribat aquí, a aquest punt. Després podíem allargar, que es va fer cereal, va fer... Que en la carta aquesta que li van fer en Franco, en Mateu li posa que aquí ha de donar permís per arrencar això, perquè si no, aquesta regió, la gent es morirà de gana. I li va dir, aquí es farà cereal, es crearà bestiar, i d'aquí que va venir, que va donar el permís d'ací, perquè Mateu era el germà d'en Franco. Molt bé, molt bé. Un gran canvi en aquest moment. Sí. Jaume. Bueno, doncs mira, jo la història que ha explicat Espera, ell... un moment, sisplau. Sí. M'he deixat de dir que hi havia 5 trulls a Lledó. 5 grups. 5 trulls. 5 trulls, sí. 5 trulls que feien oli. Sí. Jo, que em recordi 5, segur que n'hi havia més. Hi havia el trull d'encendre, que era un trull modern, que estava allà on hi ha el graig d'en Jordi, mecànic, que pujaves per dalt, tiraves les olives allà amb un forat i ja baixaven a baix el trull. El trull d'en Vaireda, no era tan modern però també anava bé. El trull d'en Llepallar, que era un trull de barra, que eren els 3 trulls que treballaven per la gent del poble. Llavors hi havia el trull de Can Clotes, que no sé si treballaven pel poble o feia les seves perquè en tenia moltes. I després hi havia el trull de Can Llavanera,
que està aquí en un tian Carlos, a tocar a casa, allà hi havia el trull de Call Llavanera. Això hi havia hagut a tota la història de l'oliva. Clar, tant olivera era necessari tant de trull. Molt bé. Bé, doncs, el que ell ha explicat, jo ja soc... Del més tard. Exacte. Jo tot el que ell diu, jo ja vinc de que les oliveres, jo vaig néixer el 52, les oliveres varen, l'any de la fred va ser el 56. Llavors, esclar, jo tenia 4 anys, vull dir, tot això ja no me'n recordo. Llavors, esclar, jo vaig néixer a la Casa Nova, a la Casa Nova vam anar a la Taulera, quan jo tenia 2 anys i mig, i llavors, esclar, què va passar? Feina, sí, sembràvem cereal, teníem parell 3 de vaques, munyíem les vaques i portàvem la llet amb cantines, amb un matxo, el portàvem a la carretera aquí, al trencant de Can... Ara no em sortirà. Ricobó. De Can Ricobó, exacte. Era Ricobó. Llavors això... Perdona, per tant, estàs parlant com una família de masovers de masovers. Que anava a una propietat... Sí, i llavors a aquell temps les coses anaven que tu anaves de masover i normalment anaves a parts amb l'amo. O sigui, no pagaves una quantitat de diners, sinó que anaves a terceres parts, a mitges, diferents modalitats d'arrendaments que hi havia. Nosaltres sempre havíem fet una part per l'amo i 2 per nosaltres. Terços. A terços, exacte. Bé, doncs llavors, esclar, jo era petit, de cara al poble, diguéssim, no hi tenia gaire relació fins que vaig ser ja edat d'anar a l'escola. Doncs, esclar, nosaltres de comunicació no n'hi havia cap per anar a l'escola, vull dir, a peu. Llavors, esclar, l'escola era matí i tarda, ens havíem de quedar amb algun puesto a dinar aquí al poble, perquè si no, no hi havia temps d'anar a casa a dinar i tornar a pujar, no? Què passava? Llavors havies de buscar alguna casa que et volgués aquí al poble. Primer vàrem anar, vosaltres ja els coneixíeu, però a Can Maldet. Ens vam quedar a dinar allà, els 3 germans. Llavors vàrem anar, quan el meu oncle, Ramon, que ens va deixar fa poc, vam anar a casa seu, i llavors, al final, vam anar a casa la tia Maria, que va ser el temps que vàrem estar més amb la meva tia i la meva cosina. Aquesta relació ja amb el poble, llavors la parlarem, però a nivell de treball del camp, també es havia de combinar gairebé sempre amb bestiar. Sí, bueno, llavors aquí hi havia una cosa. El meu pare sempre va ser un home que va treballar molt a bosc. També. Des de joves, com que, esclar, el mas, quan ells estaven a la Casa Nova, la terra que hi havia a la Casa Nova no donava prou per viure. Ells anaven a treballar a bosc i tota la vida, quasi tota la seva vida va ser treballar al bosc. Inclús, quan varen marxar d'allà i vam anar a la Taulera, llavors el propietari de la Taulera el va fer com un encarregat perquè portés el treball del bosc, i hi havia llavors en aquell temps el bosc produïa per viure, i hi havia sempre 4 o 5 homes que treballaven amb el bosc de la Taulera, sempre, o sigui, estaven llogats sempre en aquest treball de bosc. Què s'hi feia, a part de llenya, carbó? Bueno, es havia arribat a fer carbó, però llavors ja el carbó no va... Com va sortir el butano, el carbó va quedar desfasat, i llavors el que feia era llenya. Era llenya, tallaven les alzines, els tallaven, cosa que llavors, esclar, tot anava a mans. Una de les coses que jo, quan vaig plegar del col·le, el meu pare em va dir, noi, guaita, aquesta és la feina que hi ha.
et carregaven la llenya aquí a les espatlles amb un sac, no sé si ho veu, un sac pai. Et posaven aquí al cap la caputxa aquella amb una saca plena de palla i et carregaven els d'això. I com que els punyeteros aquells avis que treballaven allà, com que jo era jove, me'n fotien el doble que pas amb ells. I bé, llavors tu havies de portar el puesto que arribava el camió. Bé, llavors jo tot això li vaig dir al meu pare. Llavors, amb això cobràvem 1.800 pessetes, sí, 1.800 pessetes cada mes, cada setmana. Llavors, vaig dir al meu pare, això no. Diu, sí, que collons, alguna cosa hem de fer. I llavors va ser el començament de la fàbrica dels guants d'aquí. I vaig anar trobant en Jaume Queixàs, i vaig dir, tu, noi, no tindries pas feina per un ganàpia com jo? Va dir, prou. I sí, vaig dir això, 33 pessetes l'hora. Ja hi era, jo, sí. No, tu em vas substituir a mi mai. Ah, sí? Hi era jo, no hi era jo. No, hi eres pas tu. Vols dir? Jo vaig anar a la mil i vas venir tu. Està bé. Però jo soc més gran que tu. Un altre gran canvi. No, ja devies treballar en un altre puesto. Un altre gran canvi també a la vida, amb això. Molt bé, veus? I llavors, esclar, com que el que passa, que el que dèiem, cada vegada la vida demanava més i la producció que hi havia al mas quedava petita, esclar, què va passar? O buscar un puesto més gran, o la cosa no... O morir de gana. Exacte. I aquí va venir el canvi Can Roure. I aquí va venir Can Roure. Llavors jo vaig plegar de treballar a la fàbrica i vaig anar a Can Roure i esclar, aquí va ser com vàrem començar, que va ser l'època que ja tot va anar més dels anys 70 cap aquí, va ser quan la cosa va anar... L'evolució va anar més. Molt bé. Enriqueta? I què haig de dir jo ara? Tu el que vulguis, com sempre. Jo vaig néixer al 56, ells van néixer abans. Però bueno, em vaig trobar quasi bé amb el mateix. M'entens? Exactament, l'evolució era molt més lenta. Escurar cors, condeir conills, ajudar la mare, portar les galledes... Vull dir... Sí. La vida era així. També es divertíem, anàvem a la timba, esclar, evidentment a l'estiu a banyar. Sí, teníem una piscina molt a prop. Però també feien coses, traginar garbes per fer gavions, després carregar l'altra vegada el carro per anar a l'era, fer la garbera. De totes maneres, als orígens, el teu pare venia diferent... De Can Ballar de l'Estela. De Can Ballar, Sí. Ja ho té el Magre avui. Ja ho té el Magre. No, la meva mare no. On viu un xico magre ara. On viu un xico magre. I la mare? La mare ve de Can Guinau. Molt bé. Va venir, esclar, es van conèixer, es van casar i van agafar... Sí, també a collir olives allà, que anava a collir olives a Can Reixac i feien pa i la meva mare m'havia explicat que deia ai, si em pogués casar amb aquest noi, quant de pa que menjaria. Sí, mira. Està bé, no? Va anar bé la cosa, no? Era un objectiu. Sí. Molt bé. I tu què recordes de les feines del camp? Recordo que també vaig anar a engegar vaques. I encara la meva padrina era viua. Vull dir, jo tenia 9 anys quan es va morir. Vol dir que abans ja hi anava. Saps? Amb el meu germà Joan. El meu germà Joan enristrava, llaurava... de tot, també. Tots ajudàvem igual. Ja llauraven amb matxo. Però els dos petits no en van rebre tant, no? Els grans sí. Ja llauraven amb matxo, llavors. Sí, amb mula, amb una mula. Bueno, jo me'n recordo que anava a portar l'esmorzar al meu pare al camp, en aquells camps que hi ha a baix, que el cabàs se'n tocava a terra, arrossegant. Els 2 ous ferrats i tot, el pa i tot, perquè ell no es presentava pas fins al migdia o més. Allò era molt llarg per llaurar amb mula, o enristrar-ho o tallar. Després ja va venir aquella màquina que anava així, tic, tic, tic,
l'Ebro, tot això, però vull dir, al principi res d'això. Les 4 gallines, les 4 vaques i les filles que tenien... De subsistència, el que dèiem abans. Sí, que la meva mare, mira, amb una galleda a cada mà anava a donar a menjar les truges i nosaltres els ajudàvem, esclar. Era la nostra obligació anar a arrencar els naps abans d'anar a col·le. Bueno, estudi, dèiem llavors, ara diguem a col·le. Llavors era abans d'anar a estudi. Molt bé. I collir les tòries a la vinya, jo encara me'n recordo de l'avi, que feien vinya, feien de tot, mel, de tot. La mel, o sigui que ja teníem per menjar, però de costelles no menjaves mai de xai, Només quan estaves malalt. Això que hi havia 4 carnisseries aquí. Sí, però mira, o si no anaves a comprar carn feta. Sí, agafa com Però bueno, es matava porc, no? Sí, home. Que això matàvem el porc. que tu hi entens bastant, d'això. Sí, també matàvem porc, fèiem botifarres i... Home, matar porc era tenir carn una mica tot l'any. Bueno, i pollastre, i... La meva padrina me'n recordo que tenia endiots, molts endiots, que els venia per Nadal. Vull dir, que ja hi havia moviment, però hi havia misèria, per dir alguna cosa. Exacte. No sé, de menjar no ens empairàvem pas, Però hi havia misèria, tens tota la tampoc no teníem... A veure, els reis que ens portaven 4 mandrines. Ara els donen el Jo camí. ja demanava una bicicleta, però no va venir mai. I jo ni el meu germà, encara els 2 petits van rebre alguna cosa. Que fos de segona mà, però bueno. Està bé. Jo volia un cavall de cartró sempre. Sí. I tampoc me'l van portar mai. Jo estic retratat amb aquell cavall de cartró. Amb aquell cavall de cartró estic retratat quan era petit. No ha sortit d'aquí. Però l'hi vaig portant en puig. Ja sortirà. Aquell cavall que venia cada any per la festa, un cavall de cartró venia per fer la foto a la mainada. Després parlem. Joan, Encara espero el cavall de cartró. Jo. abans comentàvem que tu encara recordes llaurant bous. Ja t'ho anava a dir. Sí, a casa meu, mira, com ells, tenia moltes oliveres. Però sí que era propietat, diguem. No, Era masovers, també. masovers. I sí, treballàvem amb els bous, i tenia moltes oliveres, i tot això, llavors venien pastors pastors de tancar el ramat allà. Cada hivern venia un pastor diferent. Normalment venia un pastor diferent. Envien vicos de 7 cases, de Molló, Ja me'n recordo, ja. de diversos pobles de Perlleu. Passava l'hivern des del mes de setembre fins al mes de maig. I anàvem tirant així, va anar evolucionant la cosa. Llavors jo ja anava a fer feines a Girona amb Pere, de tractor, a treballar per l'altra gent. Entre Pere i jo penso que treballàvem tota la terra de drogues, i bé. persones. Penso que hi ha pas cap camp jo que per una cosa o una altra no hi hagi treballat. I llavors el que deies del bous, el bous fèiem anar una lligadora. Que era, Millor eren molt bons. una lligadora era la màquina aquella que feia les garbes. I allò que me'n recordo una vegada que es van esquivar i aviat s'estimben. I bueno, llavors com que allò no anava bé, ja van comprar un tractor, llavors ho fèiem amb el tractor i mira, anàvem fent coses així. Llavors ja va venir l'època més cap aquí, que dèiem això que deia d'anar a fer feines amb el tractor. Home, devia tenir molt poc a veure la productivitat de llaurar amb bou a passar un tractor. I devia ser ja un canvi... Un canvi tremendo. Els bous anaven molt a poc, movien. I clar, amb molta paciència havíem de tenir. Però bueno, es treballava així abans. Totes les cases normalment, llavors acabat el bosc van venir els animals rossams, els cavalls i això, i mira, s'ha anat fent així. I no sé què dir també serà d'això. Abans parlàvem també de com ha canviat, a part de la feina, les condicions naturals. Sí. La pluja mateix, hem anat de cap a caiguda. D'aquí una mica a poc us explicaré la pluja que ha caigut durant els últims 36 anys. Sé tota la pluja que ha caigut, si voleu us explico ara. Va, vinga. Mira. És un tema prou actual com per... Això de la pluja està molt actual ara. Exacte, per això. Doncs mira, des de l'any 1989 fins ara han caigut 25.656 Litros. per metre quadrat, litros. La mitjana d'aquests anys és de 712 litros. I la mitjana que hi havia dels anys 30
que està escrit a l'Ajuntament per en Vaireda. Stanislau Vaireda. Això. Sí. Doncs eren de 1227. Mira si ha canviat la cosa. Han baixat 500 litres gairebé. Sí. Fixeu-vos, Llavors, mira, tinc apuntat l'any que ha plogut més, durant aquests anys. El 2018, 1.193 litres. El 1992, 1.117. El 2020, 1.043. Igual l'any que ha plogut menys. El 2006, 441 litres. El 2023, 446 i el 2013, 12, 441. I bueno, llavors aquí tinc apuntat la mitjana, ja ho he dit. I aquest any, quants en portem? De què? Aquest any portem 313 en aquest moment. Encara és raro perquè em pensava que no. Els últims dies ha ajudat. Sí, aquests últims dies sí. Aquí no ho tinc apuntat, però en total el que va d'any, 313 litres. Encara hi tornarà, M'ho suposem, si no malament. Encara hi tornarà. Per tant, arran d'això també sempre hi ha el que es diu, no? Que la feina de pagès depèn tant I tant, sempre mirem l'aire. Sí. Mirar si plourà o no plourà. La meitat. Depèn la meitat. La feina de pagès. Sí. Abans plovia molt i molt. Jo el meu record, ja entrava en Jaume, venien arribades trementes al Manol. El Manol anava sempre. I rejava sempre, hi havia peix, hi havia anguiles, hi havia de tot. Jo això encara no em recordo. Allà sota el mas, que estàvem nosaltres, jo i el meu germà hi vam aprendre a nedar. I ara ja fa anys que ja pas mai aigua. Ha canviat totalment això. Sí. Molt bé. Ja no hi ha d'haver ni bassa. Ja no hi ha ni bassa, segur. No, res. Està tot ple de plantes. Un desastre és això, que no plogui. Molt bé. Una altra de grans experiències en Pere. Com dèieu abans, heu lliurat tot el poble des de fa molts anys. Quasi. Pere, tu que d'això, tot aquest record antic del món de pagès, com l'has viscut? Jo veig que aquestes m'ho passen a davant, perquè jo soc nascut del 36, o sigui que tots em passeu més cap aquí. Bueno, ja acabo de trepar-se. Bueno, jo l'assumpte de pagès en recordo que només una vegada. A l'era de Can Saldoni, que encara varen batre amb una vaca i aquell roleu de pedra. Sí. Aquell de les curves. Només una vegada, a l'era de Can Saldoni. En Cavall es va canviar, sé que nosaltres vàrem comprar per poder segar. A Lleida hi havia una fàbrica que deia l'Atrapat, una màquina de segar, que tot era de ferro. Tot era de ferro. Que anava preparada per segar les userdes i acabat s'hi podia muntar per segar el blat o l'ordi o la cibada o el que fos. Anaves a cavall, la mula o el que fos, ho tirava, anaves a cavall amb una palanca al peu i tenies un rampí a les mans que anaves acostant el sembrat que tallava i quan hi havia prou deixaves anar al peu, apretaves i que havia terra. I llavors havien d'anar gent a lligar, 3 o 4 a lligar les garbes. I si era petit, havíem d'agafar un grapat més gros, la lligàvem pel mig, el lligar, perquè arribés per... El vencí, amb un lligador. En Cavall ja es va anar modernitzant, en Cavall ja va venir les màquines de lligar, que ja anava amb el tractor, jo feia anar amb el tractor. Però tu l'havies fet amb el bou. Jo no, jo anava amb el tractor, que allò ja era molt còmode, perquè tu anaves tirant i la màquina sola el pujava i quan hi havia prou ja es disparava i lligava tot sol. Només gent agafava la garba i fer els gavellons, i prou. I llavors, pic de l'estiu, taginar les garbes cap a l'era per batre. Recordo, jo havia batut, nosaltres havíem fet la garbera molts anys, a l'era de Can Clotes. I hi havia, que ho feien a dalt camp de futbol, allà on hi ha la caseta, els aquells dos de dalt, allà també feien les garberes i feien les palleres.
I recordo d'un any que hi havia el blat molt alt, quan carregàvem el carro, feien sortir una mica el cim de les branes. I venen al tanto perquè allà a Can Creus, que és allà a la cantonada d'això de la Guàrdia Civil, allà hi havia una casa que deia Can Pere de Manorell, que em penso que deia Pere de Manorell perquè havia estat a Manorell. La Camella, li deia. Sí, allà. Doncs, mira jo si era estret, que quan passàvem allà, les garbes, el cult, tocaven a cada banda de paret. I si sorties... En Pere de Manorell, que deies, i aquest el Canell, bevia més del compte, aquest en Pere de Manorell. Jo a nit s'aixecava amb unes aliquetes, unes canalles, i volia arrencar les dents del Canell. Que era la seva neta, no? No sé, eren parents, però no sé, perquè Pere de Manorell vivia molt a treballar a casa. Perquè aquest el Canell venia cap allà al mas, venia a anar a pastar pinyes i fer aquestes coses, i deia, aquesta nit em volia arrencar les dents, deia. Joan, era una neboda d'en Pere Manorell, aquella dona. Era una neboda d'en Pere. La Camella? Que no sé d'on va sortir aquella dona. No sé d'on va sortir. No sé d'on va sortir, però qui era aquella dona. Aquesta dona era de Can Creus de Navata. No sé jo d'on va sortir. Can Creus era. Però si ell, en Pere, venia de francès, no? En Pierre. En Pere es veu que feia de fotògrafo, havia corregut molta zona, Europa i Àfrica havia corregut, i feia de fotògraf. Un Déu, mira com va parar. Sabia francès, algú de molt. El seu ofici era sabater, Pere Manorell. Bueno, això ho havia pres. Deixem acabar un moment en Pere que acabi i llavors farem una altra ronda. Deies que m'estava a Pinyes, allà al costat de la casa hi havia com una mica de pati, feia foc i costaven les pinyes que s'esclovellessin. Engronava, ficava els pinyons i els anava a vendre a Figueres. I un dia el vaig veure tirant fotografies. Tenia una màquina en 3 peus, d'aquelles que ficaven el cap allà i es brigaven una mica amb una cosa i disparaven. Aquest. Aquest, en Pere de Manorell? Sí, Pere de Manorell. És que jo també ho recordo una mica. Quan va perquè Can Carrera, que allà per Cal Gran, i quan cantava, normalment sempre cantava en francès. Podies comptar que portava més el cap al peus, quan cantava en francès, ja... Bueno, però cantava bé el francès o deia el que volia? No, sabia el francès. Perquè si el cantava bé, és que ja en sabia. Sí, clar. Bueno, dic, primer les lligadores en Calat van venir, abans en deien les sossitjadores, ara diuen recol·lectores, ara és més... Hem normalitzat la llengua, sí. I també em vaig anar a portar una, un nois de Navata, una que tallava 4 metres, i era de les grosses que hi havia per aquí, i es trobaven que anaven amb un mas, i si podien passar pel mig del camp, molt bé, però les carreteres no estaven preparades, i aquella màquina era fixa, i les desmuntava, i els hi quedava alguna cosa per fer. Llavors em van comprar una de més petita, que només tallava 2 metres, i res, 2 metres. I aquella també em vaig cuidar jo, i l'altre no hi portava la grossa. I jo feia aquests trossos petits que no podia anar amb la grossa. Arribava la grossa. I anava fent això així. Considereu en general que era una feina dura. I anar guanyant la vida, i ja està. Sí. La màquina no era com ara era una mica dur, perquè un dia que feia una mica de vent, perquè era lliure. Sabies allà dalt al cim i menjaves tot la pols. És ara que porten aire condicionat i tot el que estigui. Ben canviat, això. Molt bé. Però la gent també ho van resistir. Fantàstic. Fem una cosa, em sembla que passem un vídeo tot seguit, per tallar una mica, i farem la segona ronda després. Què diu? Sí, dona. I la tercera. Jo vaig anar a estudiar bé a 14 anys, cada aquell. I després el meu pare estava malalt i vaig haver de posar a llaurar, era ben jove, a llaurar amb una mula i anar a fer la feina de casa. Vivien de les terres i vivien de l'oli que el feien per ells, res de comprar, perquè no que ningú s'ho vengués, perquè no t'havies d'anar a comprar aquell temps l'oli si no en tenies. I a mi el camp no em havia agradat mai, que hi havia que es quedaven a casa i anaven a collir olives, a segar, però jo no, em havia agradat. Un any mitjan van fer l'estudi. A collir olives i engegar les vaques i a treballar al camp.
Sí, llavors es feia una mica de tot. Es feia menjar pel bestiar, rebaquets, carbasses, aquestes coses. Tothom tenia el seu camp, cada any tenia un camp que feia que cigrons i que mongetes i que patates, feia menjar per l'any. Les primeres estisores que vaig tenir em van costar 60 pessetes. Una setmana de collir carn a les Tardes Olives. Més tard, quan ja a Figueres hi havia fàbriques i necessitaven gent, molta gent aquí a llavors ja va anar a treballar cap a Figueres. Molt bé. Testimonis que havíem recollit fa 10 anys, Pere, ja feia un temps d'això. Bueno, fem una segona ronda explicant, estem en una unitat de paisatge que en diuen ara, que és aquesta Garrotxa d'Empordà. Com heu vist, el canvi del paisatge. El terme de Lledó sempre ha sigut petit, la part dels camps a la part baixa, mirant, diguem, tota la part nord sempre ha sigut bosc, la part baixa és una mica la que és apta de conreu, la banda que toca Navata. Bé, tots aquests canvis que han portat a el que tenim avui, l'actual, com heu vist aquest procés. M'agradaria també que per acabar aquesta ronda et parléssiu una mica com veieu el futur de l'agricultura, com això també s'ha condicionat el fet d'entrar al mercat comú, totes les problemàtiques que hi ha per explotacions petites, ramaderes, que moltes s'han eliminat, perquè quedaran només les grosses. És a dir, una mica com veieu aquesta evolució i deixeu-vos anar a nivell d'anècdotes, si recordeu anècdotes que segur que teniu al cap, doncs Jaume, tu havíem quedat una mica al pas del cereal, diguem, no? Sí. Podem començar? Endavant. Bueno, la meva vivència del cereal, que jo recordo, jo encara vaig veure segar ambulant aquí. Un gran segador que era aquest home de Cal Hortalà, el Sobra d'en Justo. No sé si el coneixíeu, en Justo, vosaltres. El meu pare i en Fernando de Can Baume. Són les 3 persones que jo he vist segar ambulant. Vaig veure segar ambulant al camp d'en Rivet, que és el camp d'en Fali ara, i aquell home era un home molt maniàtic, feia sembrar el meu pare, amb el cavall, a la rega, cosa que no s'ha vist mai enlloc, i segar molt volant. Eren 2 volants per un lligador. Deixem aquí aquesta part. Llavors va venir la dalla per allà. La dalla va durar molts anys per fer les collides de cada casa. La dalla portava un arquet i feia rems. Jo havia segat la llanada de Galtut, com ho vaig casar, l'any 67. Era una eina que molt mala puta, digue't-ho amb bones paraules. Et matava. I llavors darrere teu anava la persona que feia la garba, amb un rampí de 2 cares. I darrere, un lligador. Després va venir la màquina de prato que diuen Pere de l'Atrapat de Lleida, de Tàrrega. Això ja va ser una meravella. Primer es feia les vores del camp amb la dalla, per no patullar, però al final ja es foties pel mig i feies el rem al revés i ja es havia acabat la feina. Després d'aquesta va sortir una màquina de rampins, que en deien, que ella feia la garba, perquè aquesta del trapat tu havies de fer la garba. Tinc la foto en el mòbil del rampí que deia en Pere, si ho voleu passar després. Aquella feia la garba ella, però aquesta màquina no va donar resultat i es va anul·lar i no se'n van fer més. I després va venir la lligadora, als anys 59 ja va sortir la lligadora, que aquesta ja lligava i només havies d'estar a les garbes. Quina era la vivència maca d'aquí? Esperaves el berenar de la sega. La gent, jo que deies que mataven pots, la gent guardava tot el bo pel dia que segaven. Lloms, botifarres negres. I llavors, a les 6 de la tarda esperava i es feia la berenada. I després de berenar, s'ajustaven totes les garbes i en feien els gavellons. Després dels gavellons venia el batre. Per batre hi havia màquines de batre, no cossejadores. A Lledó hi havia el ferrer que tenia l'avellana i un tractor, un forçon, que anava en rodes de ferro, que eren amb unes punxes, no sé si us recordeu. Tenia treball d'afinar aquella màquina. Després va sortir l'Ebro, van comprar un Ebro, allò era una meravella. I després va comprar una batlla. Jo, quan tenia 15 anys, vaig començar a anar a batre amb la màquina del ferrer. Vaig anar 15, 16 i 17 anys. 18 anys, 3 anys vaig anar-hi. El primer any van fer 200 hores. El segon any va ser l'any de la història. Sembla que era el 63 que hi va haver tan bona anyada.
Van fer 506 hores de batre. Que fèiem lledó, nevat i cap a Borrassà i anar marxant. 506 hores de batre a 18 pessetes l'hora, en aquell temps. Va fer una fortuna. I aquí, la història aquesta del segar i del batre que feia abans. Tu em deies que havia hagut quants tractors a Lledó? A Lledó hi havia hagut 52 tractors. 52. Això quan es va acabar d'arrencar totes les oliveres, la gent va anar traient els animals i tothom comprava un tractoret petit, d'ocasió, però hi va haver 52 tractors llavors. Ara podria més o podria menys, però ara són més grossos. I llavors feia la feina, això que has dit tu de l'evolució, que també es feia, perquè el pare llorava la burra també la feia, la feina. Això de la feina és una cosa que si la vols fer moltes coses, la feina. Jo quan veig aquest tractor, jo he portat tractors com aquests quan estava a Bàscara, i pujar amb un tractor d'aquests i treballar amb un tractor d'aquests és anar a branejar. Sí. I quan veig que hi ha que diu, hòstia, és que tinc una feina que... Tu ja ho saps perquè els tens aquests tractors. Jo li dic a la meva dona, si jo li fes un tractor d'aquests que porten aquests, en 3 dies llauro tota la terra de Lledó, avui, amb aquests tractors, tu. Amb bloqueig nerviós, sí, No, sense ser nerviós, ja sobre tu ja marxi sol, allò. Jaume, com veus el futur? El futur, que s'hauria de treure la meitat de la burocràcia que hi ha. Ara. Això és el que emprenya la gent. Perquè per ser pagès has de ser arquitecte? No. Que no? O gestor. Aquí el que emprenya més és el pagès, és la burocràcia. Els impostos, declaracions i hòsties, no perquè jo ja ho havia fet, no era tant com ara, quan feia de pagès i feia indústria, però això de la burocràcia, això mareja la gent, Això no deixa dormir la gent, I creu que si tu dius, tens un camp que saps que has de fer civada i et diuen que has de fer bledes, és molt emprenyat, això, Sí. Perquè aquells d'Europa que saben, tu, la teva terra que hi ha. El meu sogre tenia un ditxo que deia que cada terra fa sa guerra. I m'han de venir d'Europa a mi i dir que aquí tinc de sembrar això i tinc de sembrar allò. Què collons sabeu vosaltres, el que tinc de sembrar jo? I també hi ha un tema de continuïtat amb les generacions que ve. Molta gent no hi haurà continuació, m'imagino. I per tant, molta propietat o ho agafaran els mateixos i hauran de fer més rem o quedaran sense treballar. No, perquè jo guaito al Teigover, vídeos d'aquests que els explicava a baix, que m'agrada molt, a Amèrica. Hi ha unes maquinàries, hi ha uns tractors, hi ha unes màquines, hi ha uns camps allà que no veus el cap, Hi ha uns trailers esperant carregant allà, allò. Aquesta gent, això marxarà sempre, això. Quedarà el que no es podrà treballar de petit. Sí. El que no es podrà treballar de petit, que no porti res, quedarà. Jaume, com ho veus? Bé, jo sempre vaig a darrere seu, perquè allà un pleguell començo jo, perquè soc més jove. Exacte. Però jo vaig començar darrere teu, no, Mari? A la fàbrica. A la fàbrica. Doncs sí, bueno... I a Can Roure com van anar les coses? Millor? Sí, la cosa va canviar, i llavors, esclar, ja nosaltres ens vam dedicar a les vaques de llet. Tota la vida ens hem dedicat a les vaques de llet. I llavors, de portar la llet amb les gerres a la carretera, ja van començar a venir les cubes a casa a buscar-te-la. Llavors la llet, ja el que fèiem era... Clar, tot s'ha anat burocratitzant, bueno, que la paraula no surt ara. S'ha anat embolicant tot amb l'assumpte de que abans agafaves la llet, la foties a dintre un d'això d'aigua, la remenaves una mica i ja te la podies emportar al camió i ja estava. Van començar d'haver d'analitzar la llet i de refredar la llet, van haver de comprar tancs, la cosa cada vegada van haver d'invertir més per tenir el mateix benefici. Els cupos també? Esclar, llavors cupos, llavors sí. I llavors què passava? Si tenies 10 vaques, havies de tenir 15 per guanyar el mateix, no? I la cosa ha anat evolucionant d'aquesta manera que ara si no et pots pas tenir una quantitat de bestiar. Un moment, sí. Abans hi havia molt avantatge el tenir tractor.
perquè hi havia un cupos alçat pel gasoll, que tu, si havies de mercè 100 litres tot l'any per llaurar, el cupo teu era de 300, suposat, depèn de la terra que declaraves. Llavors què passava? Que tu te'l podies vendre aquell gasoll. I collons, allò anava molt bé, tu llauraves de franc. Però esclar, avui el gasoll a 3 dins del cel i no els hi foten cap cupo de res, però abans anava molt diferent això, Això que dius tu... Hi havia gent que tenia tractors per tenir el negoci del gasoll, Nosaltres teníem... Jo el primer tractor que vam comprar... Clar, i entre tot en el món d'aquest. En Madeu d'aquí el poste, llavors era a 6 pessetes al litro. I en Madeu? D'això ens en donaven, que ens en sobrava la meitat. I en Madeu ens en donava 3 pessetes. I ell en feia 6. I ell en feia 6. I tots contents. I tots contents. I esclar, i què passava? Ja podia portar, tenir una capseta de puros i cada vegada que anava... Què, fum un poset. Però això tampoc era normal. Perquè llavors el gasoll era tot igual, no era... Perquè ara el gasoll agrícola és vermell. El colorant. El colorant no hi havia colorant i llavors tant el podia vendre per camions com pel que sigui, saps? I ell hi fotia 3 pessetes, la meitat de negoci. Doncs això, tornant-hi amb això del bestiar, i llavors això que estàveu dient aquí, que si Europa i que si aquestes coses, vull dir, esclar, amb l'evolució del temps i tot això del canvi climàtic, totes aquestes històries, de la pagesia ens ha perjudicat perquè ens han posat moltes, com dir-ho, moltes normatives que, esclar, són difícils de complir. Són difícils de complir, no diguéssim són difícils de complir, per el que produeix per la rentabilitat que té l'agricultura. Llavors què passa? Tota la cosa ha anat evolucionant i tot s'ha anat encarint. Diguem que tenim tractors amb aire condicionat, amb autoguiat, tot això. Tot això val diners. Tot això has de produir, has de tenir un rendiment per poder-ho tenir. Si no ho tens... És tot, és l'evolució de la vida. Si no ho tens... El tractor, la televisió, tot. O la dutxa, un quarto de bany, tot. Però vull dir que si no ho tens, quedes estancat, que ja pots plegar. Llavors què passa? El que produïm nosaltres és pel consum de la gent. La gent pot anar a comprar amb un preu desorbitat, encara que el negoci el faci l'intermediari. Però bé, és igual. Llavors què passa? Que nosaltres treballem per poca cosa, perquè quan hem fet els comptes i així es va l'agricultura. No, avui, vosaltres que feu la llet, no sé com us en sortiu. Bueno... No ho sé. Sí. Això ho ha d'haver el remenat, això. Sí, és clar que està en un moment delicat, tot el tema de... No, i la cosa és que tu treballes amb una manera de treballar que ha de ser molt mecanitzada, molt industrialitzada, diguéssim, i en canvi el rendiment que et dona allò no és... No és equivalent. No és equivalent, exacte. Sí, una conclusió bastant clara. Enriqueta? Bueno, què vols que et digui jo ara? Que després i vaig anar jo a la fàbrica. Exacte, encara la tercera generació. Llavors hem de parlar de la fàbrica. I mira, jo què sé, ajudava a casa igualment, però vaig anar a la fàbrica a treballar. Allà havia d'anar bufant i anar fent bufes. I què vols que t'expliqui més? I mira, a casa meu sí, feien la llet, que venia el quillo a buscar-la a cantines. Llavors, aquell temps també van haver de posar un petit tanc que va vendre fent bogra i un refrigerador, tot això i després, bueno, de la fàbrica ja del Mas, sí, però no tant, de quan era petita. Sí. Per tant, es va diversificar, és a dir, anar a treballar a la fàbrica va permetre sortir una mica del... Sí, sortir una mica. Bueno, i la meva mare estava supercontenta perquè ens havien d'espavilar tots, no? Un cap aquí, l'altre cap allà i anar fent. Ella no volia pas que ens quedéssim allà a fer de pagesos. I no sé què dir. Tu has tingut vinculació perquè has seguit
fent d'una cosa que hi ha molt poca gent que en faci, que és el tema de matar porc, que fer de mocadera i fer de... Bueno, també sí, també hi he anat i ho he fet, però... Vull dir, ja... Saps allò que tot es va acabant una mica? En tens més ganes o menys? Clar, és que l'edat ja... No perdona. Ets jove encara, Potser estàs més bé fent el truc, no? No sé, o fent un dòmino. O anar a fer un dinar amb les amigues. Bueno, el cas de casa teu és clar, l'últim que va fer de pagès va ser el teu pare, després cap dels que ha seguit... Bueno, s'ha remenat una mica, però no és Però no per fer de dedicar-t'hi. pagès. Exacte. Jo, per exemple, vaig allà i escateixo les oliveres o els hi trec les rebrolles, cullo olives, però que m'agrada molt, i 4 gallines i 2 pavos i anar marxant. Sí, però ja no és el tema de fer de pagès, diguem-ho així. No és fer ben bé de pagès. I tu, Joan, com ho veus? Malament. Malament. No sé per què m'ho imaginava. A part de la burocràcia que diuen ells, Bueno, i el que fa l'or, més clar és el clar. temps. El que fa més clar és el temps, perquè cada vegada plou menys. Ah, sí? Jo ara, si tingués vaques com abans, em veuria ben espantat. Però no es cuida res. Ja els hauries plegat, també. Eh? Ja els hauries plegat. Sí. Clar, tenir vaques vol dir molta aigua, perquè I de la vaca burocràcia lletera... també perquè ja ho diuen ells. Escolta, hasta prohibeixen hasta tallar les banyes de les vaques. Està prohibit que en aquella manera li van posar la multa perquè no havia posat prou palla a les vaques per fer els jars. Vull dir, és un desastre per mi, jo. Sí. I el que és purament el tema agrícola? El que és purament el tema agrícola, tu creus que això dona per... Jo veig que no va bé, no veig malament. Jo ho veig molt malament. A més, el temps, el que encara més por, el temps, perquè no plou, home. No ho sabeu vosaltres. Abans podíem arregar, mira, a la taulera, tots aquells camps ho regaven tot, i tant aigua que volguessis. Ara no es pot pas arregar res, ni els horts, quasi bé. Vull dir, això està molt malament. No, ara t'ho prohibeixen. Ara t'ho prohibeixen. Sí, perquè no hi ha aigua. Home, és clar, si no hi ha aigua. Encara que no ho prohibeixin, no hi ha aigua. No, però si n'hi ha una mica t'ho prohibiran igualment. Va així. No sé, molt ho veig això. Aviam. No sé què dir més ara d'això jo. Bueno, no, molt bé. Que plogui, has de dir. Sí, jo per això porto això per explicar-vos l'aigua que ha caigut, la cacau i la cacau. Unes dades molt interessants comprovades per tu, és a dir, recollides... Molt important. I tant. Pere, com veiem? Jo ho veig malament. També? No, però una mica la culpa la té el govern de cada nació. Mira, a França van més bé els pagesos, però tot i això encara es queixen perquè quan surten foten disbrats també els pagesos. Però mira, a França no sé quin preu paguen el gasoll, però els hi treuen el 21% de l'impost, no ho paguen els pagesos. Aquí a Espanya compres el gasoll i el govern encara carrega el 21%. Has de pagar això. A França, si compres un tractor, un recol·lector, el que sigui, t'ajuden molt. Hi ha moltes subvencions a França. Hi ha molta diferència, t'ajuda molt a comprar una cosa. Aquí ningú parla de tot això, i cada vegada més malament. I la Unió Europea, a Brussel·les, el de la PAC, que ho renoven cada 4 anys, cada vegada ho fa més malament. Ara s'ha estat 4 anys que cada any se retallava. Aquest any tan poc, aquest any tan poc, i cada vegada menys. Ara fins al 27, no sé completar perquè ja no m'ho cuido pas, però malament. Tu, anava a dir, el que s'ha quedat clar també és que és combinat per tenir una explotació que pugui funcionar i l'agricultura i combinar tema bestiar. I aquest tema... Sí. Tu, Pere, ha sigut més purament agricultura, diguem, no? Sí. Més. Vull dir que és una mica l'excepció en aquest sentit, que tothom ha tingut un rem de bestiar i per poder anar combinant, per diversificar. I ara va malament perquè, o sigui, voldrien que el pagès pogués donar les coses més a barat i el que ha de comprar cada vegada és més car.
Ja, és el que dèiem. Compres una cosa cada vegada que val el doble. I en canvi fan donar les coses més a barat. I no lliga. No lliga. Per acabar, sí, està clar que tots teniu la mateixa visió. Per acabar aquesta ronda, alguna anècdota que recordeu de fer de pagès, allò que diguis, hosti, me'n recordo que em va passar, o vaig veure que va passar allò, no sé. Teniu una cosa que ho tingueu al cap? Mira, ja te'n diré una. Me'n recordo una vegada que vaig volcar el carro del naps amb el meu germà. Però vaig girar massa de pressa, amb el carro i la mula. I tot tombat? Tot tombat. Això sí que me'n recordo. M'ha quedat una cosa quan hem parlat de la cega, que quan hem dit de la màquina d'aparato, la màquina d'aparato estava muntada pel que manava el cavall, o el macho, i el que feia la garda. I normalment el coble eren 5 lligadors per màquina. A vegades havia de fer 3, a vegades hi havia 6, però normal eren 5. I aquesta eina que ho porto, no sé si sabreu què és, però algun de vosaltres. Era per fer... Això que porto té 150 anys. Això era l'eina que ha fet el procés de la història de venir a la lligadora. Però això ha durat molts anys. Amb això lligàvem les garbes. Amb aquest o amb un altre broc. Aquest és fet de boix, que és molt maco, que era de la meva mare, que era del seu besavi. Això dic que té 150 anys. Sí. I això, quan agafaves la garba, que agafaves el vencí, feies 2 voltes i amb això passaves i ja tenies la garba lligada. I d'aquí el lligador de les màquines, que aquesta ha sigut una eina que ha durat anys i anys i ha perdurat. Això és tot. Molt interessant. Guapa, És de boix, això? És de boix. De boix. Molt bé. Alguna cosa més, senyors? I això s'ha de pensar que el món ha evolucionat de tal manera que d'aquí anem amb les maquinàries que diu que d'això, en 50 anys, el món ha donat un tomb. Jo crec que poder massa ràpid. Jo crec que l'evolució que hem vist a la meva edat, els 80 anys quasi bé... Imagina que aquell lligador anés en 4 rodes. Que l'evolució que hem vist nosaltres, jo crec que no passarà mai més a la història. No, jo crec que no. De l'any 60 fins a l'actual, el que hem vist com nosaltres no es veurà mai més. Cal li foten maquinària com amb tecnologia, com amb telèfons, com amb ordenadors, com amb tot. Bueno, això de la tecnologia digital i tot això també canvia molt ràpid, Bueno, però abans no teníem per res de tot això. No, això, està clar. No, el canvi que heu viscut la generació vostra ha sigut espectacular. Molt bé, doncs... Jo me'n recordo quan era petit, que anava a mercat amb el carro, amb el cavall, primer una mula, després amb el cavall, i, o sigui, els mercats importants, els carros arribaven des de Massafont, tot Garbana fins a Figueres, de la de l'altra. I cotxes, només hi havia el cotxe, el Frares de la Mare del Món, tenien una rúbia, tu que te recordes. Hi havia cotxes que en deien una rúbia. I llavors, això el Frares de la Mare del Món, i llavors hi havia el metge de Lledó, Ferrés també en tenia una. Eren tots els cotxes que hi havia aquí a Lledó. I en Tino, mon fill. Llavors va ser més tard, en Tino, mon fill. No, Tino el tenia primer que els altres. I el notari. El notari va venir més tard, però en Tino va ser el primer home que va tenir auto aquí a Lledó. Tenia una furgoneta grisa, una cosa rara, estrambòtica, però marxava. El notari encara el té allà dintre, al seu aquell cotxe. Un Austin tenia aquell. Que li deien en Pepet, li deia, o en Pepe, algú així li deia. Nosaltres quan estàvem allà d'això al col·legi, com que aquell cotxe es fotien d'aquell temperi, ja sentíem que sortia del poble i a tots a córrer, que ve la tartana d'en Tino, mon fill. I veure què passava ja quan anava a Figueres, deia, mira, ara baixa, de lluny ja sentia la premsa. O metge d'allò, Ferrari del Mare del Món, deia. Està bé. Llavors hi havia algunes bicicletes que hi compraven un motor. Vols alguna anècdota del poble que visquéssim de petits? Sí, després en farem per això. Ah, vale. Ara d'aquest del món així de l'agricultura. Bé, si us sembla, passem un altre vídeo per trencar i farem l'última ronda, que parlem de temes més transversals, d'aquests del poble i la relació que hi havia amb la... No ens recordarem de res, ara. Sí, home. Va passar que el 56 va fer un hivern calent. O sigui, les oliveres passava i al venir del fred per la Candelera llavors, van arribar 8 o 10 sota 0 o més, el tenissava els va pescar, o sigui, moltes van morir
i a voltes, encara no eren mortes, la gent no se va arrencar. Es van deixar molt les marjaneres, perquè no feien nosa, va deixar les marjaneres. La gent ja estava cansada de les oliveres perquè l'oli era un preu baix i no els era rentable, diríem, saps? I quan va passar això de les oliveres, que es van morir les oliveres, la gent va arrencar les oliveres, van anar a arrencar oliveres, perquè el poble allò va ser una mica de ressorgiment. Ja se va sortir una mica de la misèria. A França hi anaven més endavant, la gent anaven a collir raïms, crec. Sí, això sí. Hi havia una quantitat de gent que estava en lledó i poder anar alternatiu de la feina del bosc amb la vendimia, amb la collita de raïms. Ja està. Molt bé, doncs vinga, encetem la tercera ronda per parlar una mica, ja que estàveu al món més aviat de pagès, alguns més a prop del poble, altres més lluny, però quina relació hi havia amb la gent del poble, que recordeu aquell temps, amb els veïns, fins quan s'anava a estudi, per exemple, no tothom podia fer tot el cicle d'estudis, sinó que s'havia d'ajudar, ja ho he dit una mica, però bueno, la relació amb els mestres, el menjar, l'alimentació, en aquell moment, també ha canviat molt, també s'ha comentat una mica, a què jugàveu de petit, recordeu? El truco. Les malalties, abans ha sortit el senyor Ferrés, també la sanitat era molt diferent, la relació amb l'Església, que abans tenia molta importància, ara ha baixat tot molt. Bueno, tots vau fer la mili, bueno, Enriqueta, tu no, Sí, també l'he feta. També? Si recordeu... D'una manera o una altra també l'he feta. Hi ha molta gent que va ser una manera de sortir del poble, poder a vegades la primera, de sortir del poble. Hi havia, considereu que hi havia més seguretat, en fi, el que creieu que va d'això, i aquí podem fer una mica més barrejat, Vull dir, jo recordo, podeu tallar una mica. Jaume, si vols començar a comentar el que tu creguis. Hi havia bona convivència, el que dius tu, la gent. Hi havia bona convivència, hi havia molta misèria. Jo, quan era petit, a Cal Escopler, que hi ha en Ramon aquí, els dijous, el seu pare venia de mercat, amb el cotxe de línia, i portava rams de plàtanos, paquets, cabassos. Esclar, jo per baixar-ho de dalt aquí, érem 3 o 4 que ens esperàvem com canaletes, amb una carretilla, anar a buscar els paquets de Cal Escopler i portar-los a Cal Escopler. I llavors hi havia una galeta, un plàtano, una copeta de moscatell i collons tu contents com un pasques, tots. Llavors una altra anècdota de quan érem mainada, el Santa Roser, la senyora de Camp Pasqual, anàvem a dir per molts anys perquè feia unes galetes de llet i ens donava 3 o 4 o 5 galetes. I jo, collons, no em menjàvem pas de galetes, llavors. I a Can Felià és igual, també. Sí, i tant. I mira, històries d'aquestes, tantes que vulguis. Gent que apreciaves més que altres, o com has dit, això, que... Sí, això el que dèiem, no? La convivència. Hi havia personatges poder més importants que ara, no? El metge, el mestre, el guàrdia civil... El mestre. El mestre. El capellà. Nosaltres vam anar a una mala època a estudi, perquè vam anar a la postguerra a estudi, tot era una dictadura. Sí. Només vam aprendre a cantar Cara al sol. Sí. Hasta jo ho havia cantat. Jo també, I el mestre, jo ja vaig aprendre força el que ens va ensenyar, però era un home dictador al 100%. Perquè tu quin mestre tenies? En Camós. En Camós, sí. Jo també. Va marcar època, Mira que t'explicaré una cosa. Però aquell home va... Aquest home, ell el que deia, ell havia de ser jo, tant si era bo com si era dolent. Jo, en la meva mainada, els deia que quan eren petits, guiteu, encara l'orella em fa mal a mi quan anava a estudi. Perquè tenia l'ungla del dit petit així llarga, i t'agafava amb aquest dit i el dit gros, allà al pupitre, i anava masegant, era masoquista. Era masoquista, a més de dictador. I et venia una orella com un rovelló. Bueno, vaig prendre força, perquè jo vaig plegar 13 anys d'estudi, amb un certificat d'estudis amb un notable global. No tothom el treu. A 13 anys ja havia plegat d'estudi i ja m'anava cap a França a treballar jo. A collir cireres i collir rims i el que fos. I això, una vegada, quan van fer l'homenatge a la senyora Maria,
li vaig dir a la Dolors Camós, una de les filles, la mestra, home, dic, Dolors, hauríem de mirar de fer-li un homenatge al teu pare també perquè havia sigut mestre d'aquí, del Noies. Perquè llavors anaven nois i noies separats, Sí. Nosaltres érem 42 quan jo anava a estudi. Encara el retrat aquell que ja s'ha sortit aquí, que els hi vaig portar perquè el veiessin. I em va dir, no. Hòstia. Dic, per què? Perquè el meu pare no tindria pas èxit per fer això, em va dir. Doncs si la filla veia com era el seu pare, doncs d'obvides no els remenem pas res, li vaig dir. Una anècdota bona. Em penso que tampoc tens gaire bon record Del capellà? Del capellà. Menys. Encara menys. Però quin? Mossà Lluís, ja s'ho dic aquí. Jo no el criticaré ara, no vull fer aquestes coses, com veig ara gent que fa 50 anys que el padrastre el dia va passar i ara per cobrar, jo no vull fer. Jo la meva religió podem van ensenyar que això no s'havia de dir, que era mentida que no s'havia de dir, s'havia de dir. Però bueno, no m'hi vull posar. Però a mi no em podia pas veure el capellà. I el mestre, com que el capellà no podia veure, el mestre tampoc. I venia a estudi cada setmana, el dimarts, i portava una llibreta, et donava una llibreta i uns cromos, que era una creu, i com més carícies et feia, més cromos et donava. I tu aquella llibreta l'emplenaves i llavors et donava un premi, tot el que fos. Jo no em vaig emplenar mai cap de llibreta. Jo veia una cara, jo no sabia què era. No eres gaire manyac. No sabia què era, però veia alguna cosa raro. I marxava com un esquirol. I portava galetes també ja a estudi. Tu no, o mestre? Bueno, m'és igual. I això de la galeta l'he tingut de serà tota la vida, perquè m'han agradat molt. I m'hi menjat molt poques de petit, de galetes, jo. Bueno, ara són anècdotes de riure aquestes, però són reals. Sí. Com vaig anar aquests 3 anys a batre, amb la màquina, la gent què feia? Al dematins, abans de començar, el primer que portava una patada de galetes. Hòstia, tu, Al migdia, ben dinat, galetes. Potser me'n vaig menjar un tràiler en 3 anys. Sí, ho he dit sempre, no em fa vergonya. No. I a la meva marinada els he dit vegades, no heu d'estalviar mai res vosaltres, però de galetes com el vostre pare no heu pas menjades mai. Jaume, tu què? Com recordes tot aquest món de relació amb el poble, amb els veïns? Mira, jo el que passa és que el que dèiem abans, que el viure en mas, vull dir, fins que vam ser per anar al col·legi i això, no vàrem viure al poble, no? Però una de les coses que jo en recordo molt era a Can Nassi, Barber. Can Nassi Barber, sí. Can Nassi Barber, allà on hi ha el Raconet avui dia, allò per nosaltres era la nostra biblioteca. En Nassi ens comprava sempre el Capitán Trueno, el Jabato, el TVO. Ens anàvem al migdia, quan sortíem de col·legi, ens anàvem allà, ens assentàvem a la butaca de tallar cabells, mentre estiguessin quiets i no fessin cap disbrat, ja podíem llegir, podíem fer el que volguéssim. I llavors, el diumenge, a missa, si podies anar, com que si érem siguent de pagès, això si no hi anaves, mira, tenies perdó de Déu. Però llavors a la tarda doctrina, i en acabat a la doctrina teníem el permís de treure aquells bancs petits que hi havia a l'església, posar-lo davant de la porta de Can Nassi, i en Nassi tenia una televisió. Ens l'encarava fora i podíem veure el partit de futbol. I allò era la nostra diversió. I llavors ja més tard va venir que vàrem fer el cine aquí dalt. Que llavors aquí també cada diumenge feien sessió doble, 2 pel·lícules. I el Nodo. I el Nodo, exacte. I tant. Sí. Molt bé. Abans de començar ja diré una altra cosa de quan anàvem a estudi, amb això que has dit el capellà i el mestre. Sí. Llavors, al temps de Franco, havies de parlar castellà sempre. Sempre. Però jo vaig aprendre una mica el català, una mica, de llegir-lo i d'escriure-lo una mica. Amb el capellà, perquè el capellà feia la doctrina en català. I no s'hi posava ningú, tu, amb el capellà. No ho sabia en Franco, que feia la doctrina en català. I això va ser l'única cosa que vaig poder aprendre una mica en català, degut al capellà aquest. Que jo, si hagués sigut un altre capellà, jo poder hagués sigut músic la meva vida. Perquè a mi m'agradava molt la solfa i l'agafava bé. I ens ensenyava solfa perquè era músic, el paio.
Però com que veia les altres coses jo no hi havia pas collons, tu, estàvem allà. Però això que deies tu, Jaume, d'en Camós, a tu us parlava en castellà, en Camós? I tant. Doncs aquest home va anar baixant. Sí, perquè quan nosaltres vam anar-hi, I primer feia una hora al matí ensenyant el castellà. Posaven enciam, lechuga, olla, farina, harina. T'ensenyaven el castellà, collons. Jo sempre havia escrit i llegit en castellà. Però mira, vaig aprendre una mica el català perquè el capellà feia l'ordinari en català. I no s'hi posava ningú amb els capellans. Sí. Però ell sempre ens parlava en català. Nosaltres parlàvem castellà. A fora d'estudi sí que parlava català. Però estudi castellà. El que li podíem haver fet en aquell home també, Jo ja crec que aquell home amb 42 alumnes, avui això no existeix, avui es moririen un professor si hagués de tenir 42 alumnes, quan tenen 5 o 6, i encara es queixen. Aquell tenia 42 salvatges allà, Sí, però amb les hòsties que es quedava, Hi havia un altre control, diguem, Sí. Però era un altre temps, jo, Bueno, jo us diré que a part de llegir el Capitán Trueno i tot això, jo anava a veure Bonanza. També, sí, home, Bonanza, i tant. Clar que sí. I tant. Tu ja ets una mica més cap aquí encara. Clar. I llavors a peu cap a Can Reixac i anar marxant. Tots. Aquí, això que dius de la televisió, això era als anys 60 que va sortir la televisió aquí. Dos petits que no són tan petits. Jo, l'any 58, que era a França, ja la veia pels aparadors, la tele, que aquí encara no n'hi havia. L'any 60 ja va arribar aquí. Sí, i els primers a tenir tele en les botigues, això, Nasi Barber... Nasi va ser el primer. Primer vas canviar seguidor. Carles Clopé i Nasi. Carles Clopé i Nasi. A Carles Clopé també hi anàvem. A Carles Clopé també per la va una mica en Ramon i tinc moltes anècdotes jo ja a Carles Clopé. Ramon la ràdio, escoltant la ràdio. Era el trencanassos també. Érem molt amics amb Carles Clopé i esclar, érem aquí mateix. Hi havia una dona veïna que es deia la Lola Taloi. Sí. No l'heu pas conegut a vosaltres. Taloi, sí. Molt vella. I els vespres, a l'hivern, amb el seu mare, allà al braser, que teníem un braser, que deien que el braser mata, i tot l'hivern enflairava el braser i no ens va pas matar. Fèiem la brisca, amb aquella dona vella i la mare d'en Ramon. Tots tres feien, jo era una mainada petit. Sí, poder, la gent gran estava més al centre de la vida. Tu, Joan... Ja tornem amb tu. Tu, Joan... No, jo em mirava molt malament. Qui? Els del meu edat, així, perquè era de Mas, no deia res a ningú. Venia aquí, estava mig espantat, jo quan vaig començar a estudis ja... Mira, no enronava, i la gent, el jovent i això, em mirava... Teníem vergonya? Teníem vergonya? Teníem molta vergonya, sí. Teníem, perquè jo... Li dic l'anècdota de la seva mare, Carmen? No li diu que la meva dona si puc dir l'anècdota de la seva mare que li deia quan anàvem a manar la truja. Ah, sí? No me'n recordo d'això. Vosaltres teníeu obert el mas. Sí, que ell portava la truja a manar, allà al mas. Igual que jo. Bueno, encara no ho has explicat, això. Allà al mas era la casa del sexe. També, per això ha sortit així. Teníem dos toros, teníem dos berros, i tot era com una botiga. La gent de llavors venien a manar la vaca i les berres era al mas. Joan, sempre hi havia gent al mas. És el que et deia que no ho havies explicat. Però dic que la meva dona, si vols que et digui l'anècdota que li deia a la teva mare, a la meva dona quan anava a manar la truja. Què deia, va? Vols que t'ho digui? Sí, va, digue-la. Li deia, Carme, feu ballant en Joan, pobret, que és molt vergonyós. Jo, tant com vaig poder, que ja tenia 14 anys, ja amb aquella Bonfont, vàrem agafar la bicicleta i els diumenges anava cap a Figueres a ballar. Perquè aquí no podia ballar amb ningú, jo no feien res, perquè llavors quan sortien del cine, i feien el cine llavors feien ball. Allà a Canzó. O ballars aquí també. Aquí un cop no gaire. Jo, que la senyora Maria Cal Notari, la mestra, me deia, Enriqueta, per què no has fet el devers avui? Per què he anat a manar la truja al mas? El meu pare m'ha fet anar a manar la truja, li deia que surt al mas. Sempre hi havia tertúlies allà. Però ens ho deixaven pas veure, La gent no tenia pressa. La gent no tenia pressa, llavors, com ara. No, era diferent. O sigui que vas tot el dia a tirar cap a Figueres, diguem, no? Sí, llavors més tard ja anava cap a Figueres i ja va ser diferent. I em vaig anar a mica. La Roseta ens deia, l'heu de deixar. Per què l'heu de deixar? No, perquè l'heu de deixar perquè
Doncs ho posava Sí, perquè no anava prou alta. Sí, no. Va, demà tornar-hi. Per què no has fet el devers? Ja hi tornàvem a ser allà mateix. Tu, Pere, com ho recordes tot això? Mira, jo recordo... Perquè a vegades has viscut sempre al poble. Jo, sí. Això. Jo havia anat a estudi amb encendre. Ah, sí? Amb encendre. I escolta, llavors, això era acabada la guerra, era molt sèrio. Els més grans vigilaven El petit. al dematí, abans de les 9, quan sortia de casa seva allà al Serrallo, i veien que baixava. I quan baixava ja formàvem tots, de dos en dos, una filera formal. I llavors entràvem. I el diumenge al dematí havíem d'anar a missa, obligat, també allà a formar. I de dos en dos, vinga, cap a missa, formats. Però no és pas que ell us obligués a anar a missa, perquè era molt republicà, encendre, Bueno, però Perquè l'obligaven a ell a fer això. Li obligaven que anés a missa. Però no va durar gaire, en acabat això ja el va trencar. Nosaltres havíem d'anar a cada missa, amb en Camós. Recordo... El dia que parlava dels verbs, havia d'estudiar verbs, ja m'amagava d'anar a estudi. M'empipava bé. La conjugació costava. El que tenia molt bé, vinguent del Mas, mira, ens quedàvem jo, la meva germana i aquella Anna Maria de Campoet, ens quedàvem per allà a Roquetes, que en deia, esperar que tocassis les 5 per donar cap a casa. Perquè cada vegada que feia el del vespre em fotia una palissa. Us havia arribat a tonyinar, mestres, que abans hi havia càstig. I tant, que sí, Escolta, una vegada vàrem anar aquí a Can Xemau, el que és avui d'en Josep. Sí. Hi havia un parer molt gros al pati i feia unes peres molt bones. I l'estiu venien cap a l'estiu. Vàrem anar a bastar peres, una colla. I algú es va anar a queixar amb el mestre, collons, l'endemà quan arribem a l'estudi. Tots penaltits. Parats aquí. Diu, qui són els que van anar ahir a la nit a menjar peres? Ningú. Ja. Collons, va començar d'anar fent coses al regle. Jo! Ajonellats allà, que era jo els que havia gravats, amb 2 llibres a cada mà amb els braços estesos i anar dient fantasmes que robaven peres, fantasmes que robaven peres, tot el matí. Mira quines bestieses es feien. I alguna... Es va fotre la palissa a tu, en Bert i jo. I sense cap culpa jo, perquè algú va treballar als jardins, hi havia jardins, i abans d'entrar a l'estudi, no sé pas qui va ser jo, però em va deixar a mi també. Perquè havien treballat, es va tenir tota la tarda, no sé si recordes. Allà drets... En Bert també havia rebut fort, Hòstia. O sigui, tu vas rebre sense culpa. Sí. No parlaves tota la tarda. Drets, sí. I posava el que dius tu allà amb els estesos. Escolta, portava un puntero, un regle quadrat, que feia 2 centímetres quadrats, i els cantos eren de ferro, I em va trencar molts els regles picant, I aquest regle era fort, Una vegada va enganxar que hi havia que anaven a fumar a darrere del col·legi. I se'n va enterar i em va enganxar una colla. Tant que fumava ell, hòstia. Els va agafar, els va posar en fila índia de cares en els arbres, a sota el Sant Cristo. Sí, hi havia el Sant Cristo, ja. Va agafar un paper de diari, va fer un de girs, els hi va posar a la boca, va fotre foc, i res de xuclaven. I ell, pam! Bestieses. I fins que el cigarro els hi cabia de la boca. Si li deixaven anar de seguida, s'acabaven les bèsties. I el que pertanyia agafant el paper, fins que cabia. Així era abans l'educació. Sí. Alguna anècdota de la Guàrdia Civil que recordeu? Sí, una vegada un cabo em va fotre una hòstia. Un cabo? Tu sempre rabies, Sempre rabia. Sense dir cap culpa. Hi havia futbol i encara t'explicaré més anècdotes d'això. Ja vaig dir que el teu pare era un home que era sobresortit de molts. Aquest cabo era aquell català, hi va haver aquell que encara te'n pots recordar tu. Hi havia futbol i baixàvem del futbol i cridàvem com tots cridàvem. I quan vam ser allà davant de Can, que hi havia en Diego al començament del carrer, jo només vaig veure una mà que venia flax! Em va quedar una santíssima hòstia i vaig quedar mig atontat. I acabat un dia vaig dir al teu pare, aquell em va quedar una hòstia, pitu. Llavors un dia hem de Figueres tots dos amb el teu pare, no sé per què ens vam trobar allà, i aquest pujava, perquè llavors se'n va anar a Figueres.
I diu, ara el cridarem i li diré a aquest, perquè et vol fotre una hòstia de tu. Dic, no diguis per res, collons, no diguis per res. Dic que no diguis per res. Vine cap aquí. Què em diu aquest meu parent que li vas cardar una hòstia a tu? Una vegada ja lledor. Oh, és que no devia fer gaire bondat. No, dic, jo ja feia de bondat. Tu me la vas fotre perquè estaves exaltat, li vaig dir. I llavors, com que tenia la polla al teu pare, li vaig dir. Una vegada, això amb la Guàrdia Civil, llavors aquí al poble, quan no sé quina edat devíem tenir, 16, 17 anys o així, el dia no hi havia equip de futbol i pel dia de la festa sempre organitzàvem un partit de futbol. I un dia al vespre vam anar cap allà als col·legis per parlar de veure com ho havíem de fer-ho i tota la història. I sempre n'hi havia que anaven una mica així, massa contents, allò que collons sé. Vam anar allà d'això i allà a Can Vinyes hi havia un gossot d'aquests petits que quan veia d'això fotia a bordar com un d'això. N'hi va haver un, va agafar una pedra, un roc, i mira com anava, que el gos era allà a l'altre costat de Pep, fot el roc i va anar a trencar un vidre d'allà a Can Vinyes. Va sortir en Joan amb unes hòsties. Nosaltres avui, ja me cago en Déu, em va enganxar un pel coll i ja el deixava, me cago en l'hòstia. Hi havia en Pou, hi havia, bueno, tota una colla. Llavors vam dir, hosti, tu, hem d'anar a rescatar, perquè no podem pas deixar estar aquí. I vàrem tornar, i va dir, em vaig a la Guàrdia Civil a denunciar-ho a la Guàrdia Civil. Home, que ja us pagarem el vidre, que us ho donem... No, cap a la Guàrdia Civil. Bé, vam dir, oita, ja s'ho farà. Llavors vam marxar i aquells sí, se'n van anar a la Guàrdia Civil. Tu, l'endemà de matí, tots a la cortalilla de la Guàrdia Civil. Tota la colla. Tota la colla. I va anar-hi, assentats allà davant de l'escala aquella que és això, i ens va anar cridant un per un a veure què havia passat. I jo no hi vaig pas entrar-hi perquè si érem 10 o 12, quan em va tenir 6 o 7 de reclar, ja em va tenir prou. Els que sortien moixos, jo no sé què els hi va passar, però contents no sortien. I bueno, aquell d'això ens va dir que perquè el cabo, que devia ser el mateix que dius tu, era de fer la ronda. I va quedar el guàrdia civil de guàrdia, diguéssim, que aquell era una mica més d'orillo que pas el cabo. El partit era a les 4 de la tarda o així. Tots vosaltres a les 4 de la tarda amb els pares aquí. Hòstia, i no podem jugar a futbol, i els pares encara ens cascaran, i com ho fem, això? Cap a Can Vinyes. Escolta, hem anat a la Guàrdia Civil d'això, com va el vidre? Ja d'això. Aquell vidre, al final va dir, bueno, pagueu-me. Aquell vidre el vàrem pagar, poder per 10 o 15 vegades el van pagar el vidre, no? I llavors, com que li van pagar el vidre, ja va estar d'això, van dir, bueno, ara hem d'anar a la Guàrdia Civil a dir-los que ja està la cosa acabada i que, tu... Sí, va anar-hi i els va dir i van poder jugar a futbol. Si no, al quartalillo. Per un vidre. Una última pregunta, perquè hem de tancar, ha passat volant el temps. La Mare del Món, Lledó. Mare del Món. Sigueu breus, però suposo que tots heu viscut la relació amb la Mare del Món d'una manera especial, Pere, comencem per tu. Mira, jo encara tinc fotos d'aquella vegada que va venir en Pujol, la Mare de Déu del Món. Tinc fotos d'allà, que vigilaven, o sigui, els Mossos d'Esquadra vigilaven allà a veure què tenies a les mans. Però no, tinc fotos amb l'helicòpter, tinc uns quantes n'hi ha allà a casa encara, d'això, sí. No, bé. Home. Que no sé què va venir fent Pujol, no me'n recordo. Devia venir... No me'n recordo. A veure la Mare de Déu. Què va venir? Jo vaig fer tota la vida hi he anat. Joan petit, ja m'hi portaven a coll. En capat hi anàvem amb un matxo que teníem un cavall.
he anat amb tot, amb bicicleta, amb cotxe, a peu, de totes maneres. I ara, fora l'any de l'Emili, i quan era tan i tan petit, hi he anat sempre. Sempre aquest poc, sempre. Està clar que llavors i la Mare del Món hi ha una relació molt estreta. Tu, Enriqueta, també... Jo, bueno, com diu ell, a Coll, que ha dit que li havien portat a Coll, no? Quasi bé. Sí. A mi no m'hi han portat mai. Poder. No, a dins de la panxa de la teva mare poder havies anat. No ho sé, no ho sé. Però ell no es referia a això. Tens què? Sí, home. Tu no et referies a això de dintre la panxa ni tot això. No, a cavall. Això no. No, jo a peu des de Fogars a dalt, sí, amb el camió... Mira, una vegada vam apreciar de Gran, A peu també hi he anat. 3 hores, des d'aquí a la plaça. Pugui instantània, ara. No hi estan tant, Però de ben petit. Es veu que s'ha escurçat el camí. A peu, amb 1 hora i quart, 1 hora i 20, van a la Mare del Món. L'Oriol Ui, va molt, eh? i en Jordi Gou. 1 hora, 1 hora i quart, 1 hora i 20 se'n van a la Mare del Món. Aquests van molt forts. Des d'aquí, des d'aquí. Des d'aquí, tu. Bueno, Mira aquella vegada que van apreciar... No, és que hi ha 3 hores, 3 hores hi vam estar. Jo no ho he provat però no hi arribo pas. Tu ets més a ser dalt i esmorzar allà dalt. No, ni tampoc esmorzar, però no... Ho he provat i no puc. Bueno. Ara és d'agafar d'allà dalt, i llavors diré, he anat a peu la Mare del Món. Em penso aquella vegada que va venir en Pujol, perquè l'helicòpter es va parar allà sols, i en Sol, i això va baixar allà. Em penso que va ser quan van asfaltar la carretera. Ah, pot ser. Quan van asfaltar la carretera, que ho va pagar no sé qui. La Generalitat també va posar. Nosaltres ho vam pagar, entre tots. Ho saps, Quim? Com fa que està feta la carretera de la Mare del Món? Deu ser 70 i pico dels... Ja fa anys, Sí, fa anys. Uns 40 anys. Uns 40 anys ja. fa anys. Uns 40 anys. Quant de 50, sí. Crec que sí. Jaume, algun record? Des de la Taulera o des de Can Raül? Jo no recordo que havíem anat amb el camió d'en Caula. I d'en Rigall. I d'en Rigall, exacte. Però vull dir, no tinc gaires... Jo un mobilet havia pujat, Molt bé. però en bicicleta no. Jo penso que segur que... Et falta la meva, encara. Ah, tu no has parlat encara. Aquest moderador l'hauré de repassar jo. Digues. Jo tinc l'anècdota de quan era petit que encara no anava a la Mare del Món, però anàvem aquí dalt a Sant Sebastià a esperar-los amb unes creus de flors que feien quan anàvem a estudi. Ah, sí? No va dir ningú. recordo d'això. I el campaner, que era en Sidrac, a dalt del campanar, i quan els veia baixar començava a tocar les campanes. I llavors sabies que ja baixaven. I baixava el matxo davant amb el capellà a sobre. El capellà sempre anava a cavall, els altres a peu, que no s'hi anava a cavall a la Mare del Món. Jo a la Mare del Món hi he anat molt, quasi no m'he parat un any d'anar-hi. Jo he anat, les meves vivències són les meues, he anat 4 vegades descalç a la Mare del Món. 4 vegades? Descalç. Descalç. Sí. Ell diu que hi havia anat a coll, a cavall, Això però no ha dit mai que hi ha anat era descalç. una Perquè penitència. no hi ha anat, Coses que jo, creences meues i històries rares. Bueno. I a la Salut també hi he anat moltes vegades. Molt bé. L'última vegada vaig dir, ja no puc pas anar-hi més. Bueno, ara ni a peu, no hi podria anar sense ni calçat. Molt bé, molt bé. Molt bé. Em penso que anava el capellà amb un cavall de casa teu, Maldet. Que sí? Voleu de Maldet, molt. De Maldet? Sí, i de Can Serra. Sí, potser ser, no sé, no me'n recordo d'això. Molt bé, jo penso que és el moment de si el públic, algú vol fer alguna pregunta, una intervenció, aportar alguna cosa, ara seria el moment, abans de tancar la sessió. Ja dic que el temps ha passat volant, però penso que hem estat molt còmodes, molt bé. Molt. I moltes gràcies per haver volgut venir, perquè No estem per gota. fa respecte per haver vist que hem estat la mar de bé. Qui s'anima a fer alguna intervenció? Pregs i preguntes, va. Això. Ningú. Va, anem. Ramon, veig a punt. Passa-li, un moment. El micro. Què vols, que vingui cap aquí? No, aquí mateix. Ara. No, per tant, bueno, he parlat de moltes coses. Lo d'en Nasi. En Nasi Barber va marcar una època a Lledó. Sí. Allà hi anàvem tots. La primera tele que deies, jo l'he vist a casa teu. Sí. A l'any 63 veníem a veure partits amb en Miquel Zidro. No sé si ho saps, això.
Jo tenia un any. I en Nasi... Bueno, després, la primera va ser Nasi, Sí, però no pràcticament. pensava que fossis tan gran, Ramon. Bueno, No pensava que fossis tan gran. què dius? Que no pensava que fossis tan gran. Ah, mira, ja veus. En Nasi va posar la tele el juny del 64, que jugaven la Copa d'Europa i van jugar la final contra Rússia. Te'n recordes, Jaume? I anàvem a veure, bueno, Bonanza, totes les sèries, després això que dèiem, allà estava a tope de gent, anàvem a buscar bancs a l'església. I vosaltres, Ramon, a quin any la vau tenir, la tele? La tele, el 67. El 67? Jo pensava que l'havia tingut més aviat, eh? No, 3 anys més tard que en Nasi. Collons. Llavors allà s'emplenava la botiga de gent hasta darrere el taulell. Sí. Veníem allà al fondo. Jo a Can Nasi, vosaltres, jo no l'he dit encara l'anècdota meva de Can Nasi. Jo vaig fer d'aprenent de barbell a Can Nasi. Anem? Jo que vaig fer d'aprenent de barbell a Can Nasi, jo. Ah, Com va servir quan vaig anar a la mili de barber, jo. El barbero. sí, ja me'n recordo. I en Felip també hi va treballar. I en Nasi era un tio que era un ràcano. No donava per res. Jo allà anava remullant barbes i després em va començar a fer afaitar. Bueno, i però després allà va ser molt de temps que era com el centre del poble. Bueno, vaig aprendre de barber Donava molta allà. vida allà, Can Nasi, saps? I sense cobrar, i per Nadal, en aquella paret de davant, que ara hi ha el bar aquí, doncs aquella paret, hi havia uns miralls, i feia uns dibuixos de Nadal, i posava un parell de bandejes allà, perquè la gent, si donaven alguna propina, que en aquell temps 2 rals, un ral, una pesseta, Ja. el que recordo que vaig flipar, en Josep Cels, el teu parent, En Josep. en Josep Cels, aquella setmana de Nadal va venir, Sí. i això et queda gravat, i em va posar 5 duros de paper allà a la bandeja, i tallar els cabells valia 1 duro. Carai. Això és una anècdota molt que te queda quan ets petit, eh? Però saps què passava, Ramon? Que deixa'ls aquí, Nasi, i quan s'hagi acabat ja te'ls emportaràs. En Nasi anava a fer 40 barreges a Cal Gran cada dia i 20 gots de vi. Venia a casa, anava a Cal Gran. Vale. El diumenges a la tarda anàvem a Marí, en Deu, i no sé què, anàvem I què por ahí passava? també. Que anava traient cèntims d'aquelles bandejes i acabat, saps què em passava a mi? Que quedava sense cap propina. Ja. Era el punyetero. A mi em passava això. Quan era Però bueno, petit. allà havíem passat molt bons moments, allà, saps? Sí, home. I bueno, després es cuidava del veterinari, I del telèfon, i el telèfon, I el telèfon. És de Banyoles. És de tot allà. Va morir que tenia 66 anys de càncer. Va morir cremat. I tenia un germà més gran que va morir a la guerra. Sí. Però Nasi, I, bueno, el seu pare també era un crac. Jo havia sentit a parlar, jo no l'havia conegut, el El seu seu pare jo no l'he pas El conegut. seu pare havia sigut viatjant del Freixenet Ah, sí? i el van fotre fora per un frau Explicava que el va meu fer. pare, això sí. El van fotre fora per un frau que va fer. Sí, sí. I saps què va passar al Freixenet? Que al cap d'un temps el van haver de tornar a buscar per poder vendre xampany, perquè els hi venia molt de xampany. El seu pare. Sí, sí. I quan érem petits estava allà a Can Monfill, te'n recordes que anàvem a la barberia allà dalt? Sí, sí. Allà on hi ha ara el Sí, magatzem. sí, sí. Primer havia estat allà, que la llei. Anàvem allà que tenia una cadira petita per la mainada. I nosaltres a la botiga teníem una ràdio antiga i als anys 50 venia molta gent a escoltar el Carrusel Deportivo. I tant, i tant. Abans de la tele, això, Sí, la ràdio, la ràdio. El diumenge a la tarda venia vària gent a escoltar la tele. Sortíem de pressa, me'n recordo que sortíem de pressa de la Doctrina i Rosari per poder sentir la ràdio. Bueno, ja me'n recordo de quan va arribar a Mossant Delfí, de quan va marxar, de Mossant Lluís, molta cosa. No he vist que hagués sortit aquí la foto que li vaig portar en Puig. El dia que va arribar a Mossant Delfí, una foto aquí dalt a l'entrada del poble. És que no sé si ha sortit la foto. Aquí a l'entrada del poble, em penso que no ha sortit. Bueno, doncs en Jordi la tenia, Bueno, sí. Que estàvem allà a la carretera amb la creu. Ja sortirà, falten dies. Aquí a l'entrada del poble, allà a Cala Cirbela, ja el tenia Mossant Vidal. Allà, va fer allà la foto aquesta. Hi havia la Sidrat, la Dolors, la dona Xirgany. No, bueno, la foto que dic jo era allà davant del graig de la Teissa. Bueno, podem van fer vàries. Però el dia que va Hi arribar a havia Mossant tota la Delfí... mainada de col·legi, jo feia d'escolar, tu em sembla que també hi ets. No, jo sóc sense escolar, No? Bueno, poder no. Jo sense escolar. Bueno, això ja no me'n recordo. Allà et dic, allà davant de Can Vidal. Això era a l'any Cala Cirbela. 56, A l'any 56. Perquè no me'n recordava jo l'any que d'aquella foto no hi tenia la data. I vaig anar a l'Ajuntament un dia i li vaig dir al secretari que m'ho mirés. Diu, hosti, però que ho trobo.
I hosti, no pot passar que no sigui esquivat, aquí, Jaume això. Mossat del Cí va venir el 56 i va marxar el 70. I llavors... Llavors va anar a Roses i al cap de 3 anys va sortir de cap allà. I llavors m'ho va mirar amb el primer casament que va fer aquí a Lledó i era el 56 que va venir. Sí, sí. No, jo volia saber més per l'edat que tenia jo en aquella foto. Tenia 11 anys jo en aquella foto. Ja. 11 anys, l'any 56, sí, com va venir la fred. 45, no? Jo soc del 45. Per això tenies 11 anys. 11 anys, ja t'ho dic. I jo en tenia 9. Sí. Com va venir el 70. Hosti, si demà vinguin tots darrere meu. Vas vinguent. Home, ja ho saps de tota la vida. Collons. Sí. Anem pas a veure si algú més vol, perquè se'ns acabarà el Descobrireu coses temps. Si algú noves, més vol comentar alguna cosa. Algú més? Bueno, seguirem, Hi haurà 4 sessions més, vull dir, tindrem temps que vagin sortint coses, però penso que ha sigut molt interessant i molt instructiu. Què us sembla? Ho deixem aquí? Doncs vinga, va. Merci. Vinga, va, merci. Molt bé, merci. Ha anat molt bé això. Vinga, va. Molt a gust a totes. No, querem el cordill. Que no, que el tinc aquí.